Doncs bé, si volem saber cap on hem d'anar, si volem saber quin serà el nostre futur, hem de ser conscients que si oblidem no tindrem futur. Tindrem la repetició del mateix. No? Us en recordeu quan la guerra es va començar a anomenar missió de pau? Quan van fer missions de pau a Iraq, missions de pau a Afganistan, que eren guerres. Però de sobte se li donava la volta. Doncs tot això, literalment, són coses que estan descrites ja a 1984. No? Aquesta postveritat, no? Que són com les mentides, però portades a un engranatge que acaba sent que s'aterrin i que siguin aquesta veritat. Hi ha molts mecanismes perquè es pugui garantir la privacitat. És a dir, quan ens arriben a nosaltres les dades dels mòbils o aquestes, les de Facebook, que són les que coneixem de primera mà i hem parlat amb els tècnics i coneixem una mica què hi ha darrere del número que ens envien a nosaltres, tenen una normativa claríssima a nivell d'empresa. Els hem demanat coses que ells ens han dit és que això, tot i que estigui permès per legislació, nosaltres no ho permetem pel tema de privacitat, etc. És a dir, hi ha formes de protegir aquesta privacitat i en principi hem de creure que s'implementen i s'implementen bé, perquè si no anem arreglats, no? Pel que fa al món, jo crec que hi haurà un canvi de to flagrant, és a dir, Trump és una persona que és aïllacionista, unilateralista, que no té cap ganes de tractar amb el món, ni de complir les normes que hi ha al món, ni d'aquest sistema multilateral internacional que s'ha muntat des de la Segona Guerra Mundial. S'ha retirat de molts organismes, de molts tractats, i això una mica ja et diu tot. Biden, tornem a l'Amèrica més clàssica en què hem tingut els últims 70-80 anys, que és aquesta voluntat de ser el líder, un far per la humanitat i sobretot per Occident, i per tant entenem que només podem ser un far si prediquem amb l'exemple i si teixim unes aliances a tot el món que ens permetin, que ens aguantin aquest far que som nosaltres. Per tant, hi haurà segur una aproximació molt diferent als aliats, s'entendrà molt més amb Europa, amb els aliats a Àsia, i jo crec que en general el món respirarà molt més tranquil perquè tindran una potència, amb un occidental, una potència com la que era abans. Val a dir, però, que Trump també en aquests 4 anys ha fet molta feina i algunes coses les ha canviat, difícilment no podrem tornar segur a l'any 2016 amb moltes de les coses que va fer, com va deixar el món Obama. Però, en tot cas, el canvi de to i de tendència jo crec que serà molt marcat. I, precisament, en política exterior és on el president dels Estats Units té mànigues més amples per fer i desfer com vulgui, mentre que en política exterior està molt més lligat pel Senat o pels congressos estatals. En política exterior és on pot treure més pit i, per tant, Biden sí que intentarà, jo crec, fer alguns gestos que potser no són canvien de la nit al dia al món, per entendre'ns, però sí que deixarà d'entendre que hi ha un tarannà molt diferent a partir d'ara a la Casa Blanca. Vivimos en unas sociedades tremendamente aceleradas, volátiles, de cambios vertiginosos, que evidentemente nos obligarían a tomar en cuenta cada vez con mayor intensidad el futuro, a tratar de anticiparlo con toda su categoría, con toda su indeterminación, tratar de anticipar esos futuros, adelantarse a cosas que van a suceder, que son inminentes o que son posibles, ¿no? Pero el hecho cierto es que, sabiendo como sabemos esa circunstancia, en nuestros sistemas de gobierno hay muy pocas instituciones, personas, recursos dedicados a eso que podríamos llamar el pensamiento anticipatorio o la gobernanza anticipatoria. Me parece que los sistemas políticos se dedican básicamente a regir, a organizar la competición electoral, la gestión del presente, viven en un presentismo, en un instantaneísmo brutal que explica en buena medida por qué son tan poco capaces de adelantarse a las crisis, identificarlas cuando vienen, saber qué naturaleza van a tener y tener unos mecanismos adecuados de gestión. De alguna manera, se podría sostener que los sistemas políticos en los que vivimos son sistemas que, en el mejor de los casos, se dedican a reparar el pasado, es decir, a arreglar cosas que ya han pasado, pero que tienen muy poca capacidad de configuración del futuro. Estamos ya sufriendo el impacto de la crisis climática y quiero insistir en la palabra crisis climática porque no nos damos cuenta, hablamos de cambio climático. Cambio es positivo. La palabra cambio es una palabra muy buena, ¿no es cierto? Y este no es un cambio climático, es una
crisis climática, con todas las letras. Y esa crisis nos va a afectar en inundaciones, aquellos que todavía no las hemos sufrido, en sequías en países donde todavía no se ha hecho presente la sequía y en una serie de otros cambios que la tecnología no está preparada para prevenir y, por supuesto, las políticas públicas todavía no han considerado crisis tan grandes, ¿no? Inequívocament, no vivim en una democràcia amb el sentit ple de la paraula, per això que al principi de la impotència. La impotència política, que és la condició que ens defineix, la impossibilitat de canviar el món perquè és massa complex, fa que el concepte de democràcia liberal sigui merament retòric, merament formal. Sí que tenim llibertat d'expressió, podem dir coses en l'àgora pública que a la Xina no es poden dir, però de facto els poders que governen el món no podem exercir cap control sobre si jo demà estaré a l'atur, el que depèn de les coses materials, com ara el meu salari, el que cobro per això, la meva capacitat de decidir si uns determinats recursos van a sanitat, si jo sóc el que... si podem dedicar a reindustrialitzar l'economia, que ara es parla tant, no depèn del que es decideixi en cap parlament democràtic del món occidental. A la gent li costa molt, troba molt difícil viure amb llibertat i ser lliure, perquè requereix molta valentia per ser lliure, perquè de cop i volta ets responsable de la teva pròpia vida, de les teves pròpies decisions i també de tot el que passarà, i això vol dir patir. Però el que la gent tendeix a oblidar és que la qüestió democràtica, el model democràtic és molt elitista, perquè és, de fet, el model més difícil de govern que existeix, perquè requereix la implicació de tothom i requereix una educació correcta, adient per a tothom. Esta crisis, la crisis de la COVID-19, llega, por tanto, inserta en mitad de una emergencia que algunas personas han denominado emergencia civilizatoria, ¿no? Y es una crisis, me refiero a la de la COVID, que puede suponer, yo creo que supone la posibilidad de tener un pequeño minuto de lucidez, un pequeño instante que nos permita desvelar algunas de las claves que permiten entender el momento que estamos viviendo y también permiten establecer, por tanto, algunas miradas para la construcción de esas utopías de las que hablaré sobre todo hacia el final de la intervención, ¿no? ¿Qué nos ha desvelado la COVID? Bueno, pues que vivimos en un mundo extremadamente frágil. Hasta las personas que más venimos trabajando en estos asuntos, no deja de parecernos una cosa absolutamente pasmosa cómo en plena sociedad que se autodenomina sociedad del conocimiento han bastado apenas 15 días durante el primero de los confinamientos domiciliarios de que la economía se parase totalmente para que se desplomara el conjunto de la economía mundializada interconectada, ¿no? Si lo pensamos bien, no deja de ser tremendo que en un mundo tan hipertecnologizado basten 15 días de freno de la economía para que de repente se produzca una crisis que arrastra, digamos, a todos los países en los que vemos que las profundas interconexiones o las dependencias que existen entre unos y otros son, por un lado, una fuente de comunicación y por otro lado, una extrema fuente de complejidad, de riesgo y de emergencia en momentos como los que estamos viviendo, que están cruzados por las crisis que señalaba anteriormente, ¿no? Luego, esta fragilidad yo creo que es un elemento importante, ¿no? Hauria de ser una bona notícia que tothom tingués un tros diminut de significat. El problema és que en tot aquest sistema que anomenem semiocapitalisme, cada trosset petit de significat està en guerra amb els altres trossets petits de significat per ser la veritat. Aquest és el punt crucial de la qüestió. Que, com havíem dit, que s'han d'escollir bàndols i que tot és com tancat a través d'aquests sistemes, només hi ha una veritat possible. I el fet que hi hagi moltes no fa que entenguem la realitat com a múltiple, sinó que genera una lluita entre veritats per veure quina és la veritable veritat. Nosaltres som arquitectes. I quan fem projectes no podem pensar distòpies. Tenim que pensar justament al contrari. Per aquesta raó jo he fet aquesta conferència. Jo he fet aquesta conferència perquè he provat a fer veure com nosaltres, com a arquitectes,
veiem o visquem el futur. Diguem, jo puc ara, no sé, reaccionar amb aquesta crisi contemporània del Covid, a vegades dubtant sobre el futur de la humanitat. Però els meus mateixos fills em van a dir, però tu ets un arquitecte, tu creus a la humanitat, tu has de creure. I si jo faig uns projectes, he de creure. I llavors això és el que us he portat avui. He portat la visió contrària, potser a certa visió orwelliana, que és el que surt de la meva feina. El primer paso para mí es reconocer qué es crecimiento, ¿no es cierto? Y el segundo, yo creo muchísimo en la sociedad, en los actores sociales. ¿Cómo se toman las decisiones de políticas públicas? ¿A través de un dictador? ¿Es posible? ¿O a través de la sociedad? Y el gobernante, un buen gobernante, siente la presión social, siente la necesidad de cambios porque es la sociedad la que está empezando a clamar de alguna manera suave o fuerte las necesidades de la gente. Y esa presión social hay que seguirla construyendo. La tecnologia sempre irromp i transforma les societats abans que la pensem, no? De cop apareixen, el tabac apareix el tabac apareix i tothom comença a fumar fins que tardem molt en desenvolupar unes certes convencions socials per limitar l'ús del tabac i reconèixer que té uns problemes. Mentre el tabac funciona, el consumim com una droga. Tothom parla que d'aquí a uns anys potser veurem les fotos de nosaltres amb els mòbils tot el dia i tindrem la mateixa sensació que quan veiem les de les pel·lis dels anys 60 on tothom fumava tot el dia, de com estaven connectats d'una forma tan acrítica a aquesta eina que portaven sempre a sobre. El que abans del tabac ara podria ser la cosa digital. Clar, la pregunta és com, no? És positiu o negatiu? Clar, el problema del digital, de l'abstracció digital, d'entendre el digital com una abstracció cada cop més gran de les relacions humanes, és que, i això crec que ho hem vist extremadament bé durant la pandèmia, i crec que en parlàvem del confinament, abans hem parlat, mentre parlem d'això, de la idea de la fatiga del Zoom. La fatiga del Zoom, ha aparegut la idea de la síndrome de la fatiga del Zoom. Tots sabem que una conversa telemàtica no t'omple de la mateixa manera que una conversa presencial, que el fet d'estar abstraient-nos de tots aquests llenguatges que tenen a veure amb el cos, amb els sentits i amb la sensibilitat, trobem a faltar alguna determinada cosa, ¿no? Un sistema político en el que no fluye bien la información es un sistema político que termina tomando malas decisiones, que termina haciendo malos análisis de la realidad política que tiene que gobernar. Con lo cual, más vale un sistema político donde fluye la información, donde hay crítica, donde hay libertad de expresión, donde la gente puede criticar cualquier medida gubernativa, donde el gobierno es criticado por la oposición, porque eso hace que la democracia sea un sistema más inteligente, un sistema más capaz de articular una pluralidad de opiniones que en el fondo nos dan una mejor información de las cosas. Decía Spinoza, uno de los padres fundadores de una de las versiones de la democracia, decía que una de las razones en favor del sistema democrático era que, aunque los seres humanos y los gobiernos y los sistemas políticos cometen errores, lo malo no es eso, lo malo es persistir en el error. Y decía, en un sistema político democrático, es decir, abierto a la crítica, como el que acabo de describir, es un sistema en el cual la gente, la sociedad, tiene la capacidad de derribar a los gobiernos, de sustituirlos por otros. Hay menos persistencia en el error. Bueno, yo creo que es un argumento interesante, ¿no? No estamos exentos de errores. Los humanos hemos cometido errores, los seguiremos cometiendo a lo largo de la historia. Lo importante es nuestra capacidad de rectificación, nuestra capacidad de salir del error, de que el error no sea contumaz, no sea unánime, no haya una coincidencia de todos en el mismo error. De alguna manera, esa división de poderes también tendría que tener como efecto una división de errores, ¿no?
decir, el hecho de que cometamos errores distintos, gobiernos y oposición, los de derechas y los de izquierda, los de un lado y los de otro, es un elemento positivo en beneficio del conjunto. Si una democràcia deixa de ser una democràcia, és a dir, vol dir, si una democràcia ja no ve guiada pels valors morals i espirituals i per la cultivació d'aquests valors, però més aviat és una expressió d'ambició, odi i por, i els demòcrates ho exploten, és quan entres en un món de feixisme. O sigui que crec que és molt important per nosaltres reconèixer que, de fet, en moltes parts d'Europa i als Estats Units, a Amèrica Llatina, estem tractant amb noves formes de feixisme. Les mentalitats feixistes realment estan aquí. Jo he treballat un concepte també que es diu pensament monògam, que no té a veure amb quanta gent te'n vas al llit ni amb quantes nòvies tens, sinó que té a veure amb aquella idea de que només pots estimar una sola persona i que ha de ser de manera total, definitiva, que t'ha d'agradar tot d'aquella persona i que ha de ser per sempre, no? Així per fer-ho una mica còmic. Però això té a veure amb la simplificació de l'enemic únic i monolític, no? Perquè hi ha una cosa d'escollir bàndols. Hi ha un bàndol que diu blanc i un bàndol que diu negre i tu has d'escollir si blanc o negre, no? Escollir barreja o escollir parts de tot això, que és la subtilesa que li hauríem de poder demanar al pensament crític, és una pinça terrible, és una pinça que està molt mal vista, no? I està mal vista perquè fa caure els absoluts. No? Si tu pots parlar de que un tros de blanc i un tros de negre, o que pots parlar dels matisos, o que pots parlar dels grisos, o que pots parlar de que, mira, de vegades el blanc però de vegades el negre, no? Que el coneixement situat té a veure també amb aquestes coses, vol dir que ni el blanc és perfecte ni el negre és perfecte i que a més no són incompatibles i no són excloents. I això, clar, desmunta tota una forma de pensar que és molt útil justament per la propaganda política i que és molt útil per uns poders autoritaris que estan sempre, no? Sempre hi ha una tensió a la societat, no? Per veure si aquests poders autoritaris entren o no entren, no? Penseu que és molt difícil que tots els argumentaris d'un grup, per molt que sigui un grup que et caigui fatal, no? Per molt que sigui un grup que estigui superallunyat de tu, és molt difícil que tot el seu argumentari sigui totalment errat, no? Que no hi hagi cap cosa que diguis, mira, aquesta frase està ben trobada o aquesta idea està ben trobada. El que passa de vegades és que la frase està ben trobada o l'argument està ben trobat, però no estàs d'acord en com s'aplica o cap a on s'aplica o quines conseqüències trauran d'això, no? Que això també té molt a veure amb les formes de la derivació lògica, no? Que ens ensenyen a filosofia i que són tan útils, no? Però la qüestió és que poden haver-hi argumentaris diferents que no siguin contraris, que siguin diferents. Això no implica necessàriament contraris i que siguin contraris no vol dir necessàriament que siguin incompatibles, no? Tots aquests matisos em semblen com superinteressants. Para que quienes están gobernando, digamos, emprendan estos caminos con voluntad decidida y con un ritmo razonable? Bueno, pues hay algunas personas muy minoritarias que emprenden un camino razonable y la mayoría no. ¿Qué quiero decir con esto? Que en cualquier caso, como los problemas están ahí y no van a desaparecer, si no conseguimos que quienes nos gobiernan presionándoles giren en la línea que queremos, más nos vale que nos vayamos autoorganizando nosotras en proyectos para conseguir un poco afrontar lo que va a venir. Porque el asunto es que el cambio climático está. El asunto es que las pandemias como las que estamos viviendo vendrán y vendrán más. Es lo que nos están diciendo todos los datos de la comunidad científica. El asunto es que si permitimos que las transiciones que se llaman ecológicas sean transiciones que abarcan o utilizan el conjunto de los minerales que quedan, que son escasos, en beneficio solamente de unas pocas personas y no de todas, lo que vendrá será complicado para la mayoría. Y en cualquier caso, entonces, más nos valdrá estar articuladas en redes, en colectivos que supongan apoyo mutuo y que van a suponer que un plato de comida o un techo no nos va a faltar nunca. Entonces, mi deseo, y para lo que yo trabajo cotidianamente, es para articularme con otras personas para conseguir que estos sean cambios masivos. Conseguir torcer el brazo de voluntades políticas que de momento no están ahí. Pero a la vez que hago eso,
intento articularme con otras personas para estar seguras de que el camino que vamos emprendiendo sigue siendo un camino que vivimos con dignidad y que vivimos de forma alegre. Quisiera advertir contra ese afán de presentar las lecciones de la crisis como algo indudable, indiscutible, ¿no? Enseguida hay gente que dice, esta crisis nos está enseñando tal cosa. Por cierto, muchas veces coincide con lo que ellos ya pensaban antes de la crisis. Y lo que ha ocurrido es que la crisis para ellos ha sido una mera confirmación de lo que ya sabían o creían saber. Seguramente si la crisis, este experimento colectivo involuntario, va a servir de aprendizaje, es porque vamos a aprender algo que no sabíamos previamente, ¿no? Con lo cual, primera idea. Segunda idea vinculada con esto. Los seres humanos aprendemos en un contexto plural y en un contexto democrático. Y por tanto, lo que hay que hacer con estas experiencias vividas, que estamos todavía viviendo, trágicas, en algunos casos manifiestas, pero en otros más difíciles de interpretar, lo que hay que hacer es discutirla en un contexto democrático. Yo no daría de entrada a nadie la razón, a nadie que viniera diciendo las lecciones de esta crisis son esta y esta. Bueno, discutámoslo. Es evidente que hay cosas que tienen más plausibilidad ahora que antes de la crisis, pero vivimos en unas sociedades democráticas y las lecciones, la naturaleza no da lecciones indiscutibles. La naturaleza puede emitir señales que tenemos que interpretar con una lógica del pluralismo democrático, ¿no? Mi siguiente idea sobre este asunto. Vivimos en sociedades y en sistemas políticos en los cuales hay una gran cantidad de personas que se agitan, que se mueven, que se movilizan, pero, en mi opinión, vivimos en sociedades que cambian muy poco. Es decir, una cosa es la agitación, el activismo, la movilidad, i otra cosa és que eso dé lugar a canvis efectius. I jo tinc un problema enorme amb aquesta qüestió col·lectiva, no? Perquè, clar, aleshores estàs ficat en ideologies, en fonamentalismes, i estàs, no sé, en espais d'obediència. No. Cada persona, ell o ella mateix, és responsable de la seva pròpia vida i és part de la societat, però la societat, aviam, té la responsabilitat de garantir que la gent no hagi de demanar o pidolar pel carrer i que tingui un sostre. No sé, que quan la gent està malalta en puguem tenir cura. I una altra cosa també és que, sí, ara estem vivint en una societat de masses, però jo encara vull creure que ningú s'estima més ser part d'una societat de masses. Donem a la gent l'oportunitat de sortir, i sortiran, però una de les coses que hem estat fent massa temps és hem privat a moltíssima gent dels instruments per enfrontar-se a la vida. La religió s'ha tret, la filosofia s'ha tret, l'educació liberal, també les muses, no? Els regals de les muses, tot això s'ha tret i s'ha amagat. I ara és només consumeix, sigues feliç, mira aquests programes de merda, segueix aquest polític de merda o critica'l i tot anirà bé. Doncs no, això no és així. I repeteixo, o sigui, ho veiem als Estats Units, ho veiem a tot arreu, a Europa, és així. Provem de tancar els ulls un moment i de pensar en un professor que a la nostra vida ens ha fet estimar una assignatura, una disciplina, i ens ha canviat la visió d'algunes coses, que ens ha fet destruir estúpids llocs comuns que teníem dins nostre. Doncs bé, els ordinadors, les plataformes digitals no canvien la vida, són eines. Són els professors els que poden fer això, canviar la vida. Malgrat tot, què passa ara? A Itàlia, amb els fons que Europa ha donat al govern per la pandèmia, estan gastant un munt de diners per comprar ordinadors, per augmentar la potència d'internet a les cases, pensant que així resoldran el problema de la desigualtat. És una manera errònia. És veritat que la pandèmia ens ha fet veure que en el món telemàtic moltes famílies no tenien una connexió. Poso, per exemple, l'exemple de sud d'Itàlia, però crec que en moltes regions, en algunes regions d'Espanya, passa el mateix. En alguns països pobres de Calàbria, en alguns pobles pobres de Calàbria,
El 40 o 50% d'estudiants no tenien connexió d'internet, no podien connectar-se, no tenien ni tan sols ordinador. Si algú tenia 2 o 3 fills, no podia tenir 2 o 3 ordinadors perquè es connectessin. Això ha creat desigualtat entre els que podien gaudir de les classes i els que no se'n podien beneficiar. El govern ha pensat, molt bé, resolguem el problema de la desigualtat i posem molts diners per comprar ordinadors i potenciar internet. Però, fent això, hi hauria una nova forma de desigualtat. Quina és aquesta forma de desigualtat? Ens l'explica i ho veiem als Estats Units. A la primavera van sortir una sèrie d'articles al New York Times molt importants. Als Estats Units, què passa? Als Estats Units sempre és una avantguàrdia del que passarà més tard a Europa. Doncs passa això, que a les famílies riques els fills utilitzen menys els dispositius a casa, les connexions d'internet, mentre que estan augmentant el consum de les famílies mitges i pobres. Què es crearà així? A Silicon Valley, els fills dels grans dirigents d'Amazon, de Google, les grans empreses informàtiques, no van a les escoles on hi ha tecnologia, van a escoles on tenen relacions humanes. Professors de carn i ossos que ensenyen. Per què? Perquè han entès que el veritable bé de luxe del futur són les relacions humanes. Doncs bé, quina serà la desigualtat que veurem en el futur? Quan ja haurem donat un ordinador a tothom i una connexió d'internet a tothom? La nova forma de desigualtat serà una educació a mesura. Imagineu-vos un sastre de molt de nivell que et fa un vestit a mida. Per tant, una educació a mida per als fills dels rics que pagaran escoles on tindran el luxe de tenir un professor per a pocs estudiants. Per altra banda, en canvi, una educació estandarditzada, per tant, una espècie de sastreria industrial que et fa un vestit no per tu, sinó per al gran públic, per als fills de la classe mitja i de les classes pobres. Doncs bé, el veritable bé de luxe, i ho hem entès bé amb la pandèmia, seran cada vegada més les relacions humanes. Qui cultivi les relacions humanes tindrà un valor afegit que li permetrà viure millor a la nostra societat.